Benvinguts al D18, el noticiari que es porta les notícies locals, nacionals i internacionals de més rabiosa actualitat. Bé, dir-vos que com fem un noticiari cada 10 anys, n'hi ha algunes notícies que estan una mica passadetes, però vosaltres sabeu el que costa fer un noticiari avui en dia? El que triguen els podeus a cavall? O els colons que es maten a mig camí? Aquest poder absolut? No sé. Aquests borbons es tenen més controlat en aquest poder absolut. Ai, aquests borbons. Només imagino davant de la justícia un dia. Bueno, deixem de somiar y comencem, doncs. Seguro, ya sabes que el Montseny siempre hace misas para aquellos que ayudan a acabar la iglesia. ¿Qué iglesia? Si es una catedral. No. En 1737 es produeix un conflicte entre les diferents jurisdiccions de l'Ou, Poble i Reial. Es queixen de que les quadres de Llor i Benviure no contribueixen a l'esforç per allotjar les tropes. Entrevista amb el nostre ben amat Sant Boià d'Adopció i de cor Rafael Casanovas, on desmenteix algun rumor sobre la seva estada a Sant Boi i aclarirà quina és la seva situació actual aquí. Bon dia, senyor Casanova. És tot un honor, tot un plaer poder entrevistar a un gentilhome com vostè. La seva valentia, la seva defensa dels drets del poble català no precedeix. La primera pregunta, que és molt important pel nostre públic, què li diria vostè a tot aquell que afirma que està amagat a la casa de la vila de Sant Boi? Falòrnies, mentides i rumors que provenen d'aquells que volen fer canviar la manera de pensar del poble. Em van ferir greument, dic per tot aquell que no ho sàpiga que es faci l'orni. I tot i així vaig estar atenent a tot aquell que ho necessitava des de l'Hospital de la Santa Creu i des del Col·legi de la Mercè. Poc després em van traslladar a Can Barraquer, a casa de la meva dona. Com volen que m'amagui en una de les cases més grans i més conegudes d'aquesta vila? A qui no m'ha buscat és perquè no li ha interessat. A més, he seguit exercint l'ofici d'advocat públicament des de la recuperació. Així que amagat en tot cas el conill, perquè jo no. Obtenim el material de les exportacions de França i Anglaterra, però resulta un material molt car. Claro, los comerciantes de Barcelona hacemos lo que podemos, pero con estos precios, ¿qué se piensan estos franceses? ¿Pero qué dices tú ahora de la sal? ¿No sabes que tienen que pasar una cuarentena? ¿Que no tienes miedo tú de la peste? Sí. En primícia i per primera vegada als medis, amb una càmera d'ull de peix, farem una entrevista al Joan Fandiño, que es parla sobre les seves impressions de boca i oïda sobre el conflicte amb Anglaterra. Capitán Fandiño, gracias. Agradecemos que haya finalmente usted podido atracar su navío y dedicarnos su precioso tiempo, ahora que está usted en boca y en oreja también, hay que decirlo, de todo el mundo. La primera pregunta, ¿es usted un héroe o es usted un fratricida? ¿Se siente responsable de haber provocado la guerra con Inglaterra? ¿Pero qué paparrucha es esa? ¿Yo responsable de una guerra? Estimada audiència, tenim una entrevista en exclusiva amb el monarca, on dona la resposta a una sèrie de qüestions de total actualitat sobre la situació d'Espanya. ¿Qué nos puede contar acerca del incendio de Palacio ocurrido en 1734, Majestad? He de decirle que pobres ha de haber, para que haya otros que seamos ricos. Jovellanos, tanmateix, des de Madrid, de quina manera festeixen els nobles a la Casa Serpi, en la que està caient? Miren todos al pueblo, que los ricos y los pobres se van a juntar, a olvidar la opresión,
que la corte les quiere obligar. És hora de conèixer què està passant en aquesta dècada fora del territori espanyol. El món és una olla en ebullició. Els nostres orgullosos veïns anglesos estan en una època de rebel·lions i de voltes. El poble no està content i tot seguim veurem per què. Uf, ¿cómo está el patio? ¿Qué personaje es el Walpole? Siempre igual, ahogando al pueblo. Sí, pero fíjate que estos ingleses solo se llevan y lloran por la bebida, no veas. Después vienen a Barcelona y acaban hasta con el agua de la jarra. Muy buenos días, señor Aruet. Una de las entrevistas más esperadas de nuestro noticiario. Es por todos conocido que las palabras de Voltaire levantan pasiones, incluso algún bigote. De entrada, la cuestión que más nos preocupa es saber si usted ha resuelto ya todas las cuestiones pendientes que tiene con la policía, con la gendarmería. No nos gustaría que justamente un gendarme nos estuviese esperando a la puerta justo al terminar esta entrevista. Oh, mon ami, veo que tiene usted la misma lengua afilada que yo. Esto podría ser una entrevista muy interesante y divertida. Col·laboradors, un fort aplaudiment per ells. Gràcies per la seva atenció, molt amables, i fins a la propera dècada, dintre de 10 anys, i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.